Canviem de qüestió. L'expedició de targetes d'identificació de ciutadans estrangers ha caigut a la demarcació de Lleida un 16,5% entre gener i setembre de 2012 respecte al mateix període de l'any passat. La davallada s'atribueix a la nacionalització espanyola de ciutadans d'altres països, però també a la crisi que hauria fet que molts estrangers hagin optat per marxar. La subdelegada del govern de l'Estat a Lleida, Imma Manso, ha presentat avui la nova targeta d'identitat per a estrangers que incorpora més mesures de seguretat per evitar possibles suplantacions. L'Oficina d'Expedició de Documents de Lleida, situada al carrer Jaume II, compta des d'avui amb els dispositius necessaris per procedir a la captura de les dades biomètriques dels ciutadans que hagin de sol·licitar o renovar la targeta. Milloren la qualitat de captura de les dades i evitaran les dificultats que de vegades es produïen amb la presa manual d'empremtes dactilars. A més, el nou sistema garantirà la correcció de dades i la seva confirmació en les bases policials. És molt semblant al DNI electrònic i l'important és que aquí al darrere té aquest xip que és on estan totes aquestes dades biomètriques. I a més ja veieu que aquí també, per exemple, hi ha la fotografia. Amb aquesta nova targeta d'identitat per a ciutadans estrangers, el Ministeri de l'Interior dona compliment als requeriments de seguretat i tècnics requerits per la Unió Europea. Incorpora noves mesures per dificultar i evitar suplantacions i falsificacions i facilitar la identificació correcta dels seus titulars. Està dotada d'un xip electrònic que emmagatzemarà les dades biomètriques de fotografia, empremta dactilar i signatura del titular. Aquest sistema és molt similar al que ja s'utilitza en l'expedició dels documents nacionals d'identitat i els passaports. Hi havia persones que venien aquí i deien que havien perdut la tarja i que volien fer-se una altra. A vegades portaven una fotografia que no era la seva o inclús venien persones que no eren les que deien que eren a renovar. Llavors, per evitar tot això, ara amb aquests aparells que heu vist per agafar l'empremta digital, això ja és impossible. Quan una persona ve a renovar, el que se fa és que se fica en aquest mateix aparell la seva empremta i llavors ja se sap si aquesta persona és la que vol renovar o no. Fent balanç, l'expedició i renovació de targetes d'identitat per a estrangers va caure més d'un 16% durant el primer semestre de l'any respecte als primers mesos de 2011. En concret, enguany se n'han fet 7.918 i l'any passat 9.483. Per quina raó? Jo penso primer perquè hi ha molta gent que era estrangera i ja no ho és perquè ha cedit la nacionalitat espanyola. Aquest és un número important. En aquest moment aproximadament 1.000 persones accedeixen a la nacionalitat espanyola aquí a Lleida, que eren estrangeres i, repeteixo, són espanyoles. Després perquè objectivament, degut a la crisi, hi ha molta gent que marxa del nostre país. Per tant, jo penso que aquestes són les dues causes fonamentals de que hi ha més menys targetes estrangeres l'any 2012 que l'any 2011. Durant tot l'any passat es van expedir a Lleida 14.844 targetes d'identitat per a estrangers i actualment n'hi ha unes 80.000 d'emeses.